Hola, en aquest vídeo us explicaré com marco una cianotípia que vaig fer sobre un paper japonès. La veureu de seguida. El procés d'emmarcat té de particular que ho fem a través d'un daurat que aplico sobre el paper i bàsicament aquest vídeo el que més tracta en profunditat és aquest procés de daurat. Perquè la cianotípia ja està feta prèviament. Aquí hi ha un resultat previ seguint el mateix mètode, pràcticament, que he seguit, bé, que seguiré ara en aquest vídeo, que us ensenyaré en aquest vídeo, i el que estic fent en aquest moment és prendre unes mesures perquè, com que ja veia que els marges d'aquest emmarcat funcionaven, doncs era per, d'alguna manera, repetir l'èxit en aquest cas i fer més o menys també les mateixes dimensions. El procés de calcular aquests marges no és exageradament complex, però sí que és laboriós en el sentit que cal ser precís, cal ser minuciós en diversos aspectes. Hem de vigilar de no tacar el paper, arrossegar les eines i hem d'intentar visualitzar que tot plegat quedarà bé, no? Hem d'imaginar-nos-ho abans de veure-ho. I també, per exemple, aquí veieu que estic fent unes línies amb llapis, doncs tot això cal atendre-ho amb molta cura per tal de no apretar massa i que totes aquestes línies que fem amb llapis puguin desaparèixer en el moment que ho necessitem. Han de ser fàcils d'esborrar amb la goma. Aquí veieu que faig servir una mena de raspall que em vaig comprar pensant que seria una pijada i no, realment ajuda molt a fer un treball net i polit i minuciós, vaja. Seria el leitmotiv de tot aquest procés, el ser minuciós. I per mi aprendre tots aquests processos ha estat un aprenentatge d'habilitats que no tenia abans. Aquí presento la cianotípia sobre el paper per comprovar que aquestes mesures calculades són correctes. Per la part inferior hi ha una mica més de distància que per la superior, això està fet expressament, perquè si ho poséssim exactament al centre geomètric en vertical, semblaria que l'obra cau cap avall. I bé, ara fixeu-vos que bé, estic acabant d'esborrar les línies i això és una cosa que l'he de vigilar molt perquè després posarem una sèrie de vernissos, bé, un parell de vernissos, bàsicament, una imprimació i un vernís, que si no tinguéssim ben calculades quines línies de llapis deixem, podria ser que després no les poguéssim esborrar precisament perquè hi ha el vernís a sobre. I amb això també hi té a veure aquest marc que faig ara amb la cinta de pintor i els papers, que serveix per protegir, per una banda, el paper d'aquestes diverses capes d'imprimacions i de vernissos que hi posarem, però també per definir el marc de daurat que serà el resultat final de l'obra. Això quan s'acabi el vídeo ho veureu més clarament. En el moment que retiri aquest marc s'entén molt més aquest procés. Però bé, la qüestió és que és important ser minuciós a l'hora de definir aquest marc. Ho fem una mica a ull partint de les línies de llapis que hem traçat anteriorment. Tot seguit, quan ja hem protegit el paper, fem les capes d'imprimació. Aquestes capes depèn una mica del tipus de paper i de què anem a fer, però poden ser entre dues i tres, amb un producte que es diu PBA, és un producte bastant habitual per fer imprimacions, ara està bastant de moda, és polivinil acetat, no deixa de ser una mena de cola blanca de més qualitat, com si diguéssim, i cada capa es fa en un sentit perpendicular a l'anterior. Això bé, és quan pràcticament tots els procediments pictòrics hi ha aquesta rutina de que cada capa ha de ser perpendicular a l'anterior i normalment també és interessant fer una llimada entre una capa i la següent.
que és el que estic fent en aquest moment, amb un paper de gra molt fi. Si és un paper d'aigua, doncs encara millor. I després, evidentment, cal retirar tota la brossa que hem fet llimant perquè no es barregi amb les capes següents o amb qualsevol altre producte que apliquem, vaja. Entre capa i capa també és important deixar el temps de assecat habitual, que per pràcticament tots els productes és un dia. En realitat segurament és suficient en una nit, però com a norma, com a bona pràctica, normalment la gent deixa un dia perquè és la manera d'assegurar-ho, no? Que en condicions d'humitat diverses o altres circumstàncies que puguin causar variabilitat, doncs ens assegurem que segur que en un dia una capa està seca per poder aplicar la següent. I quan ja tenim les tres capes i les tres seques, apliquem el Mixtion, que és el que estic fent ara, que cal aplicar-lo amb una pel·lícula molt, molt fina, molt fina, molt fina, i que hem d'intentar que sigui molt homogènia. I per això sembla que no hi hagi, que no estigui agafant pràcticament producte, però és que està fet amb tota la intenció del món. Cal posar molt poca quantitat al pinzell, repartir molt i després tornar-ne a agafar més per evitar acumulacions d'aquest vernís que, tal com us dic, s'anomena Mixtion i serveix per a daurar. Quan hem aplicat el Mixtion, immediatament, això s'ha de fer en una sola sessió, aplicar el Mixtion i daurar, d'acord? Perquè tenim aproximadament unes dues hores per fer el procés de daurat, que són les dues hores que dura el mordiente, que es diu en castellà, crec que en català mordent no és del tot correcte, però bé, és el temps que està enganxós aquest vernís i que té la capacitat d'adherir l'or. Ara, en aquest moment, estic fent servir l'electricitat estàtica d'un plàstic per intentar agafar la làmina d'or i enganxar-la. Això és una tècnica que m'havia funcionat fins ara perquè jo he après a daurar, com tothom pràcticament, amb or d'imitació. Però resulta que l'or autèntic, que és aquest, i és la segona vegada que ho faig, i la primera amb làmines que no són de tipus transfer, doncs bé, resulta que l'or autèntic és encara més delicat que les làmines d'or d'imitació. I bé, ho vaig veure molt clarament, aquesta delicadesa de l'or autèntic, tenint en compte que cada una d'aquestes làmines val entre 2 i 3 euros. Podeu imaginar-vos la pressió que suposa el fet de posar les làmines al seu lloc, a part de la dificultat psicomotriu o motriu, no sé com caldria dir-li, de les làmines en si, clar, evidentment, manipular un material d'aquest cost implica uns nervis que no són habituals i per tant és més difícil. Aquesta és la tècnica que em va semblar que funcionava millor, però no sempre es donaven les condicions per poder-la aplicar. Consisteix a fer relliscar una mica la làmina d'or sobre el paper de manera que surti per la vora, i aquesta vora és el que fem servir per adherir-ho al Mixtion i que faci com de ganxo perquè s'emporti la resta del paper de la làmina. D'acord? Fixeu-vos que aquí amb el pinzell el que faig és acabar d'adherir bé la làmina al Mixtion perquè no es trenqui en el moment que jo en retiro el paper. I la idea és que, en retirant a poc el paper, doncs, la idea, insisteixo, que la làmina quedi tot del tot plana. No ho vaig poder fer perfecte, com ja comenceu a veure, però bé, ningú n'és ensenyat. El que sí que vaig veure de l'or, tenint l'experiència de treballar amb imitació d'or, és que té un comportament molt noble, en el sentit que quan se'ns trenca les parts trencades de pols, les podem aprofitar molt fàcilment per omplir petits racons, i no és gaire aparent aquesta trampeta que fem, com si diguéssim. El metall d'imitació
és més punyetero en el seu comportament, en l'or d'imitació, perquè si el poses i pel que sigui no s'adhereix bé, doncs aquella àrea de micción ja no és adhesiva, ja no enganxa bé. I llavors, bé, doncs, o cal aplicar-hi micción en una sessió successiva, o és més... Bé, és el que us dic, té un comportament menys noble, un comportament menys previsible, entre cometes. I aquí, bé, ja estic acabant l'última porció, però encara que la càmera no s'apreciï, encara queden alguns raconets que cal acabar d'omplir bé, i llavors el que faig és, bé, el que veieu aquí, que és o amb el pinzell i utilitzant el ganivet de daurador i la brotxa polonesa, que és aquesta brotxa més llarga i plana, acabar d'omplir, i ara el que estic fent és homogeneïtzar una mica la pressió, acabar d'apretar a tot arreu ben bé. I ara aquí torno a presentar la cianotípia sobre el daurat per comprovar que la feina feta és satisfactòria, que no hi ha cap lloc del daurat que queda malament i que és transparent a través de la cianotípia. I agafo els dos pots de goma laca, el de la dreta és la goma laca concentrada. En aquest cas, la goma laca que interessa aplicar durant el procés és una dilució, una solució més diluïda, vaja. I també, durant tot el procés hem de ser curosos, hem de ser continguts amb la quantitat de goma laca que posem, d'acord? Sense obsessionar-nos, però també intentant no passar-nos. La goma laca és una mena de vernís, cola, molt, molt utilitzat des de l'antiguitat. Una de les funcions que té, precisament, és protegir el metall de la intempèrie i donar-li una capa de protecció extra, perquè, clar, al final és una làmina finíssima d'or que amb una rascadeta se'n va, no? Doncs la goma laca aporta una mica de protecció mecànica i també química contra la intempèrie. Però, a més, jo l'estic fent servir també com un adhesiu una mica de base, i aquí, per fer l'altra cara de l'adhesiu, amb la cianotípia girada del revés, l'omplo de la pinto de goma laca, també sent molt curós, intentant no posar-ne massa quantitat, perquè, clar, el paper és molt absorbent i absorbiria tota la que volgués. I, per tant, hem de anar pintant de manera curosa, i bé, quan ho tenim tot pintat pot ser que tinguem alguna dificultat per retirar el paper, llavors aquí amb alcohol o amb goma laca tornem a pintar una mica per tal de retirar-ho amb compte, perquè no volem estripar el paper ni que cap fibra es quedi en darrere. Es tracta de trobar un equilibri entre haver d'aplicar goma laca i no trencar el paper. I, com que l'hem pintat per la part de darrere, ara ho tornem a girar, ja ho tenim per la part de davant, i ara ho tornem a presentar, però ja amb format definitiu, perquè ara el que faig és buscar el millor equilibri de marcs. Tot aquest procés l'hem fet per tenir un fons interessant per a la cianotípia, però també per tenir un marc al voltant de la cianotípia. Com que el paper, al llarg del procés fotogràfic en què elaborem aquesta imatge, pateix diversos canvis de dimensió, pot ser que no totes les vores siguin paral·leles i que hi hagi algunes inexactituds. Per això no podem aconseguir un marc perfecte, però bé, podem aconseguir un equilibri raonable. No es tracta d'aconseguir la perfecció, sinó que es tracta que les coses funcionin. I això és el que estic fent en aquesta fase. I un cop ja ho tenim a la posició definitiva, pintem amb goma laca, però aquest cop per sobre. I és màgic el moment en què es
es comença a transparentar l'or del fons a través de la cianotípia i d'aquest paper japonès, que també és especialment transparent. És realment una cosa molt bonica de veure, que a través de la càmera no s'aprecia prou. Després, quan la goma laca s'asseca, l'aspecte canvia. Clar, m'estaria tirant pedres a la teulada si digués que és més lleig. És que és diferent i és que les coses no es poden mantenir permanentment humides. Però realment és una experiència fascinant la d'aplicar la goma laca sobre aquest tipus de papers pintats amb un procés com la cianotípia. I bé, un cop fet aquest pintat i ens hem assegurat que tot està ben enganxat, ja només queda en retirar la cinta de pintor, aquestes proteccions, i aquí veiem que el fet d'en retirar la cinta de pintor ja ens defineix automàticament, ens defineix les vores amb el daurat. Es va trencant tot l'or que hi havia a les vores i per tant ja queda l'obra a punt per presentar i finalitzada. I bé, és un tipus d'obra que per l'experiència que he vist fins ara agraeix molt l'emmarcat, però bé, ho he d'acabar d'estudiar una mica com la presento de cara a la propera exposició. I bé, espero que us hagi agradat aquest vídeo.